Hola, bon dia. Doncs seguim amb els àudios diaris i avui ho farem tenint en compte que la lluna d'avui és quarta creixent. O sigui, doncs trobem que hi ha 4 fases lunars, igual com hi ha, doncs, jo què sé, 4 4 punts claus també relacionats amb màxima llum, màxima foscor, depenent del Sol a nivell planetari, que són els solsticis i els equinocis. I aquí, d'igual manera, llunarment, tenim la lluna nova, on no es reflexa gens de llum, foscor, lluna plena, màxima reflexió de llum i per tant, màxima lluminositat nocturna. I després hi ha com els traspassos, no? Com el quart creixent, allà on venim de la foscor i comencem a guanyar més espai de llum que no pas de foscor en quant al reflexe de la lluna, i el quart minvant on comencem a reflexar menys llum que no pas més, no? Territorialment la lluna reflexa menys que més. I això, evidentment, ens influeix perquè per nosaltres l'element aigua, l'element líquid, és molt important a nivell fisiològic i sabem que la lluna regula això, aquests moviments aquosos, no? Fins i tot d'oceà, o sigui, fa que un oceà pugi i baixi, compta tu, cadascú de nosaltres. De totes maneres, va haver-hi una persona, la sort que vaig tenir de conèixer un gran mestre, que ell deia que el 5% de la població és molt hipersensible, altament sensible, totalment sensible, mentre hi ha un altre 5% que és absolutament hiposensible, que no és gens sensible, com si fos un totxo. I entremig ens categoritzem tots nosaltres amb aquesta escala com de grisos, no? I per tant també la influència que tenen les coses a nivell sutil, com és la lluna a nivell energètic, també dependrà de la nostra capacitat sensible i de la influència que tingui la lluna amb nosaltres. Jo per sempre soc cranc, soc molt llunar, i això suposo que també m'ha fet més sensible amb el sentit de que si estic expectat per la lluna i la sento, perquè per això vaig néixer quan vaig néixer, ostres, doncs aquesta sensibilitat ve d'una manera innata. I això d'aquí no em fa ni millor ni pitjor que ningú. Doncs depèn amb qui estigui desenvolupant i segons en què. Hi ha gent que és capaç de mantenir una coherència mental absolutament concreta i lògica que soluciona doncs, totes aquelles paperetes a nivell tonal d'una manera, ostres, fantàstica, cosa que jo sóc incapaç. Això d'aquí em devalua? No, perquè sóc capaç de fer altres coses amb més o menys habilitat, amb més o menys intensitat, i per tant també hem de tornar a entendre que entre tots ho tenim tot. Dic tot això perquè moltes vegades, no?, sembla que, ostres, no?, aquella persona que és tan sensible, no?, que canalitza informació i tal, és la seva història. És així. És així, i això no li treu que hagi de solventar també els seus desastres personals, igual com fem cadascú de nosaltres. Quan comencem a veure i a categoritzar temes de sensibilitat, d'espiritualitat, amb aquests termes, els estem trencant directament, perquè estem establint com unes comparacions competitives que neguen un estat profund de calma, de comprensió, d'incondicionalitat, i perquè senzillament moltes vegades o tirem cap a menystenir-nos o al contrari tirem cap a pronunciar-nos d'una manera egoista, i no és ni una cosa ni és l'altra. La humilitat és aquest cap mig que accepta el que és i s'enamora de la resta senzillament perquè se sent atret i admirat d'allò que es produeix d'una manera espontània i fora del seu propi registre. Que bonic és que tot funcioni més enllà del meu propi esforç, i que bonic és quan jo participo i em sento útil fent que les coses siguin més harmòniques, oi?
Doncs això, dic tot això perquè sembla que a vegades que la lluna estigui allà dalt i que sí, bueno, sí, ja és bonic veure-la i tal, però de fet no me n'entero gaire. No me n'entero gaire a un nivell conscient, però a vegades inconscientment tenim tota una sèrie de tendències que com que no ens fixem ni les lliguem amb els cicles naturals de les coses, doncs això, si ens n'enterem, doncs bueno, és una cosa atzarosa, no sé per què, estic així i ja està. I moltes vegades sí que hi ha un per què, senzillament perquè estem influenciats per aquestes fases lunars. Per exemple, el quart decreixent, que és la que ens toca avui, és quan la lluna comença a tenir més superfície fosca que reflectant de la llum solar. I per tant podem dir que la lluna ja fa dies que està perdent llum, però ara, ostres, es pronuncia molt més. Aquesta pèrdua de llum també és com una pèrdua per nosaltres, pels humans, com de pèrdua de claretat mental. Aquella capacitat cognitiva concreta sembla que tingui menys capacitat, per exemple, sembla que tinguem menys memòria, però en canvi, com que deixem de banda de reforçar energèticament allò que és concret, potser comença a pujar tot allò que és més intuïtiu. Saps? Aquella aprensió que tinc de les coses més enllà del que puc acabar de racionalitzar d'una manera lògica i científica. No sé com explicar-ho. Com que la llum es va perdent, nosaltres també tenim la capacitat com de deixar anar perquè no necessito portar a primer terme certes qüestions, sinó que senzillament no és que les vulgui amagar des d'aquesta foscor que cada vegada es pronuncia més, sinó és que realment poden arribar no a amagar-se, sinó a desaparèixer. I per tant és un bon moment per començar a desferrar-nos, en castellà desapegar-nos, no? De certes coses, de certs hàbits, de certes tendències, de certes relacions, etc etc. Un apunt, un bon exercici, aquí que estem en teoria, és un bon moment per deixar anar queixes i crítiques. Quan aprenc a no queixar-me i a no criticar-me, me n'adono que tot és ajustat i ponderat i precís perquè jo pugui fer el que m'ha tocat venir a fer. És com si tot es conjurés per animar-me, impulsar-me, empantar-me a fer les coses amb la meva pròpia sobirania, amb allò que surt de mi d'una manera absolutament soberana. Soc aquest i m'ho permeto, des del no crítica, des de no queixa. I ara és un bon moment per deixar les crítiques i les queixes. També és un moment que, com que hi ha menys energia, sembla que necessitem com menys combustible d'aquest més fòssil, no? més matèric. No? Doncs per això, igual tenim tendència a menjar menys i això d'aquí no ens ha de preocupar en el sentit, ostres, estic emmalaltint perquè sembla que no tingui gana i diuen que no menjar. No, adonem-nos-en que pot ser que senzillament perquè entrem en aquesta etapa lunar de menys energia, nosaltres també necessitem gastar menys i per tant tampoc cal tant aport nutritiu. Evidentment que si això d'aquí s'allarga durant molt temps, doncs aleshores sí que potser que tinc algun tipus de disfuncionalitat, no? Algun tipus de malaltia, algun tipus de procés que val la pena que hi hagi gent que en sàpiga, que em pugui diagnosticar. És un bon moment també per cuidar-nos, no? Perquè, clar, hi ha alguna que és més introspectiu, i com que és més introspectiu, convida a aquesta cura cap a un mateix. En aquests temps que estem tan condicionats per això de l'aparició d'aquest virus i tal i qual, se'm diu que el virus viu sobretot en ambients àcids, que si són capaços d'alcalinitzar el nostre cos tenim menys tendència a emmalaltir, en aquest cas, d'aquest virus. I això, procurar aliments alcalins, que no siguin processats, més aviat naturals, ens ajudarà.
tenir cura amb l'aigua, si tenim algun tipus de filtre alcalinitzant, molt millor, fins i tot hi ha pols alcalinitzants del que bevem, i fins i tot llimonada ens ajuda també a alcalinitzar-nos. Clar, la foscor està lligada amb allò que per nosaltres és oníric, i per tant, si estem interessats a obtenir informació o obtenir capacitat operativa a través i des dels somnis mateixos, ara comença a ser una bona temporada amb el cicle lunar perquè això es produeixi. Dèiem que és un moment de profunditat personal, d'interioritzar-nos, i per tant aquesta introspecció s'assoleix des de la meditació, i també saber que la meditació es necessita de molta capacitat de concentració, i per tant abans d'anar a meditar el que hem de saber fer és concentrar-nos. Tots els exercicis de concentració que hem estat fent, allà on se'ns demana aquesta responsabilitat personal per focalitzar-nos exclusivament en allò que cada àudio, que cada sessió ens proposa, és un bon exercici per a poc anar-nos capacitant per entrar en estats de silenci suportats amb més temps i més temps i més temps, que això d'aquí és entrar en meditació. I el resultat de la meditació és allò que entenem com il·luminació. Però la il·luminació no deixa de ser actualitzar allò que ja som. Jo no necessito, o ningú necessita il·luminar-se, perquè ja ho estem. El que ens fa falta és recordar que ho estem, i aquest record fa que aquesta llum que nosaltres mateixos som pugui ser actualitzada, pugui ser arribada també en aquest món, en aquesta tercera dimensió encara condicionada, però des d'aquesta llum que nosaltres som, que som capaços de propagar amb aquesta tercera dimensió encara condicionada, des de la nostra saviesa consciencial, aquesta condició s'apaga, i trencant aquests límits aportem aquesta capacitat celestial a aquest planeta. I això és evolució personal, però és evolució planetària, és evolució del tot, és expansió de consciència. D'acord? El que farem avui serà Viloma Pranayama. Viloma Pranayama Viloma vol dir el contrari de lo que és habitual. D'això a mi ja m'agrada, anar de contracorrent, que guai, no? Que guai per qui li moli. A mi, pues això, dec ser una mica salmó, no? Quan busco casa haig d'anar de contracorrent, haig de descondicionar. Allò que és normal, d'alguna manera se li ha de donar la volta. Pues que guai que ho puguem fer a través d'una respiració, perquè tot allò que té un nom en si mateix ja guarda una potencialitat. Sabem com ens diem cadascú de nosaltres? Sabem què vol dir el nostre nom? Investiguem-ho. I també podem treure informació si és un nom que es repeteix familiarment al llarg de les generacions, i altres persones de la meva família que es deien com jo, com actuaven, com eren. I poder això començarà a fer-nos entendre una miqueta també de quina manera ha demanat el nostre arbre genealògic i la nostra ànima s'ha vingut a fer-ho per canviar aquells patrons que segueixen condicionant i segueixen limitant. Nedar contra corrent també és nedar contra corrent familiar. És aprofitar amorosament aquella llum que cada arbre de família busca, troba i integra, i al mateix temps poder netejar, expurgar suficientment tot aquell brancatge
perquè els següents fruits siguin més grossos, més dolços, més fèrtils i donguin més bona llavor. Viloma Pranayama. Necessitarem un metrònom, vol dir vaig a buscar la tablet on tinc el metrònom. Ens en recordem que havíem fet respiracions quadrades i el dia de lluna plena, no sé si vam acabar fent respiració alterna també amb metrònom i amb bandes, i hi havia gent que em deia, ostres, és com complicat. Bueno, és complicat perquè no estem acostumats i se'ns demana moltes coses. Jo vaig dir en silenci intern i al final us estic omplint el cap d'informació. I gestionar això, doncs, evidentment, costa. Però a poc, si ho sabem sostenir en el temps i anar-ho repetint, aquesta constància ens acaba fent mestres, sabem perfectament i no ens costa absolutament gens i quasi gairebé com d'una manera espontània realitzem tots aquests pranayamas i realment és quan ho podem sostenir amb el temps perfeccionant la tècnica, quan tots els beneficis realment, ostres, ens arriben i ens categoritzen a nosaltres mateixos. Deien que per començar... Mira, faré una cosa. Pararé l'àudio aquí, que és el més teòric, i després segueixo amb un àudio pràctic, d'acord? Fins ara.